Estic veient de cua d'ull, a l'altra banda del plató, el Genís Cinca, amb un mapa d'Europa que el tens invertit, però què has fet? Quina cosa més estranya, eh? Quina cosa més estranya? És l'efecte Trueta, aquest. És l'efecte Trueta, del doctor Trueta. Del doctor Trueta. Això canviarà la meva vida? I la de tots els espectadors. I la de tots els espectadors? Doncs deixem-ho aquí, 2 minuts i ens ho expliques. Perfecte. Fins ara. Fins ara. El periodista Genís Cinca ens deia abans de la publicitat que ens vol explicar la teoria del doctor, el traumatòleg Josep Trueta, de l'inrevés. I ens has portat un mapa d'Europa a l'inrevés. Un mapa molt estrany, que és al revés del que ens expliquen normalment a l'escola. I és, de fet, el retrat del Josep Trueta, del doctor Trueta. A veure, ara aquí no el sé veure. A tu et sembla que no, però això és el retrat d'en Trueta perquè és realment el que explica la seva vida i el que pot canviar la nostra, perquè la seva la va canviar. El Josep Trueta... Va canviar la seva vida el que? La teoria de l'inrevés, que ell mateix, diguem que explicava? No, va canviar la seva teoria, la manera de combatre les ferides de guerra. Tothom, tots els metges a l'època de la Primera Guerra Mundial deien que s'havien de curar descobertes i ell va insistir en el fet que s'havien de cobrir. Per evitar infeccions. Per evitar infeccions i per curar-se. I va evitar milers i milers i milers d'amputacions de cames i braços a la Segona Guerra Mundial, quan el fitxa el Foreign Office, després que a Barcelona no s'ho haguessin cregut massa tot això. Bé, aleshores, t'ho explico resumidament. Aquest closed method, aquest mètode Trueta, es fa realment molt famós i converteix en excel·lent un personatge que, de fet, s'havia contraposat a totes les maneres de fer cirurgia. I aquí comença la teoria de l'inrevés. Perquè, en un moment donat, el doctor Trueta el confonien, quan està exiliat a Oxford, per anglès. Li deien Joseph Trueta, perquè era un home molt elegant, una persona amb un posat realment... Un gentleman. Un gentleman, exacte, molt distingit. I li deien, vostè, escolti, és espanyol. Deien, no sóc espanyol, jo sóc català. Ah, què és això de ser català? I com és que això? I com ens ho explica això vostè? I aleshores feia una cosa molt interessant, que és que li deia, és que la meva història us l'han explicat al revés. En realitat, la història del meu país ha estat desexplicada. I com és que no torna a Barcelona? I deia, no torno a Barcelona per aquesta raó. I es treia de la cartera, portava a la cartera una fotografia, que ara veurem, que precisament el que indica és la seva explicació que el món estava al revés. I és la fotografia d'en Franco i d'en Hitler donant-se la mà. Ara podrem veure aquesta fotografia. Abans estàvem veient fotografies justament de ferits de guerra. És aquesta la fotografia. Això causava un impacte sensacional a les reunions d'alt standing que presentaven Trueta a Oxford. Per què? Perquè això demostrava que realment el món estava al revés i que realment la seva història havia estat no explicada. Aquesta fotografia va causar furor perquè els anglesos sabien molt bé de les complicitats entre Franco i Hitler. Exactament, les complicitats entre Franco i Hitler. I això va començar a causar un cert rebombori en aquests cercles d'alt standing anglès, precisament perquè Anglaterra havia patit això. Bé, aleshores, com pot canviar això la nostra vida? En Trueta explicava, sobretot, que les persones haurien d'aprendre a fer el que amb ell li havia passat. Contravenir totes les convencions, a mirar d'entendre les coses de manera diferent de com ens l'havien explicat. I és el que demostra aquest mapa. Per això tu ens has girat el mapa? Exactament. Aquesta és una proposta molt interessant, perquè si veiéssim... Exacte. Gran Bretanya, un país del sud. Exactament. O al revés. Catalunya, país del nord. Perquè en Josep Trueta, en Joseph Trueta, quan li deien, vostè, escolti, és anglès, no? Jo sóc català, demostrava precisament que la seva excel·lència mèdica, el closed method, l'havia fet un personatge d'alt standing i sobretot que venia d'un país del nord. I deien, però com un país del nord? Sí, perquè si giréssim el mapa d'Europa veuríem que Catalunya és un país del nord. I aleshores és quan en Josep Trueta, després de guardar la fotografia tremenda fotografia que hem vist, explicava l'excel·lència de tots aquells científics catalans que feien de Catalunya un país de primer ordre i, per tant, un país del primer món.
un país del nord. I són molts, qui creiem en aquesta teoria. Per cert, que hi ha una anècdota del doctor Trueta amb Alicia de la Rocha, molt curiosa. Curiosíssima, perquè de fet és una anècdota, jo me'n recordo cada dia, quan algú em diu això no pot ser, això no és possible, no aconseguiràs escriure aquest llibre o no aconseguiràs fer el que sigui. L'Alicia de la Rocha es va enganxar, que era una pianista molt coneguda, va morir fa poc, es va enganxar el dit polze, brillantíssima, es va enganxar el dit polze en un taxi a Nova York i se'l va trencar. Ostres, quin desastre. Quan això era molt jove, ella, això era més cap aquí, als anys 60. I va dir, no em toqueu el dit, de seguida em porteu a veure a l'Oxford el doctor Josep Trueta, que és la gran eminència en traumatologia a nivell mundial, que m'arreglarà el dit. Però tothom li va dir, tothom del seu entorn va dir a Alicia de la Rocha, no tornaràs a tocar mai més el piano. Mai més tornaràs a tocar el piano. Home, però això no és possible. I el doctor Trueta li va dir, tu tranquil·la, perquè si saps mirar les coses a l'inrevés del que t'estan dient, tu tornaràs a tocar el piano. La grandesa de l'anècdota és que l'Alicia de la Rocha va dedicar, després d'operada pel doctor Trueta, una celebració pianística a casa seva on va dir la famosa frase que, després d'haver-me operat pel doctor Trueta, toco fins i tot millor que abans d'haver-me trencat el polze. Caram, quin elogi. Un cop més, pel doctor Trueta. El doctor Trueta demostrava que aprendre a mirar les coses a l'inrevés, o almenys de manera diferent de com ens les han explicat al col·legi, tal vegada la vida pot donar interessants moments en positiu i de millora, no? Si més no, que la vida no sembli tan monòtona com moltes vegades algú podria confondre's. Doncs acompanya'm ja cap al sofà. Genís, allà tenim l'Empar i el Sergi que continuen parlant de les seves batalletes.